Bona tarda. Moltes gràcies per convidar-me a la presentació del llibre de la Dolors, amb aquest espai tan emblemàtic. I jo m'havia preparat una presentació de la Dolors Marín, però crec que és molt inoportú. Però bé, ja que ho he fet, doncs faré 4 pinzellades. La Dolors és doctora en Història Contemporània, experta en moviments socials europeus i sobretot de cultura llibertària. Sí, ho dic bé? Ha estat assessor en l'actualitat i és jubilada. Durant el temps que va estar exercint magisteri, de mestra i docent, va anar fent assessora de reportatges i de pel·lis. Sempre ha participat en les activitats complementàries i amiga de les seves amigues, i començaré per una petita anècdota. Jo la vaig conèixer farà ben bé uns 2 anys. Ens va fer un seminari curtet, de 7 o 8 sessions, d'aquest llibre, i vam gaudir moltíssim. Però no només vam gaudir, sinó que encara mantenim el grup de WhatsApp que vam fer a partir d'aquell seminari i que ens hem anat intercanviant informació constantment, ens ha anat explicant, ara faig això, nosaltres també li hem explicat coses i va ser una experiència fantàstica. Quan em va demanar que si li presentava el llibre em va semblar genial i a més una miqueta d'introducció ja tenia, però vaig dir vinga, el farem. La seva lectura jo diria que és imprescindible en una biblioteca, perquè no és un llibre que agafis i el llegeixis i dius, està bé. No. Al llarg de la teva vida segur que vas més d'una vegada a consultar-lo, perquè hi ha coses que jo vaig dir, ostres, la Dolors m'ha ordenat el cap. I tenia espais en blanc que ara els tinc plens. Abans tenia informació de tasca del moviment llibertari i del moviment obrer, però generalment parlaven en masculí. Ara el tinc part de masculí i part de femení, i això m'ha semblat extraordinari. Jo crec que ella, amb aquest llibre, ha contribuït a divulgar tot el que van fer les dones, que moltes de les coses que ens explica jo les sentia per primera vegada. Per exemple, les espiritistes, que va ser, em vaig deixar molt assombrada, i després, quan ella comenti coses de les espiritistes, que segur que ho farà, jo explicaré una anècdota, que ella li van fer una entrevista i una coseta que va explicar. Una altra cosa que he trobat, i això em sembla que tu també ho vas dir en una entrevista, és aquestes dones mereixen un reconeixement. I mereixen un reconeixement a la ciutat de... S'escolta bé, ara? Un reconeixement a la ciutat de Barcelona en forma de col·lectiu o en forma individual, perquè cap d'elles està recollida a la ciutat de Barcelona. M'ha agradat molt també tota la tasca que van fer les dones, la tasca pedagògica, sent dones que pràcticament el 90% no podien anar a l'escola, només podien anar a escoles religioses, res més, no tenien una altra possibilitat d'educació, i això també ho destaca molt, i fins i tot la importància que donen totes aquestes dones. Bé, de moment tinc alguna altra cosa més per comentar, però les vull comentar a partir del que ella comenci a portar. Doncs et dono la paraula. Dolors, comença o per les dones que surten, o per les espiritistes, o per allò que més t'ha agradat i t'ha cridat l'atenció. Després ja farem més preguntes. Bé, doncs, bona tarda a tots i a totes. Gràcies per haver vingut. I aquí el Marco Incomparable, com sempre, de l'Arús. Els agraïments del llibre, el primer que surt és la Biblioteca Arús, vull dir, sobre la Maribel, sobre el bibliotecari que està per aquí fora, sobre en Brunet, de qui vaig ser molt amiga durant molts anys, que va ser el director de la biblioteca, i sobretot perquè aquí, aquesta biblioteca, veritablement és un dels llocs on més informació he pogut trobar per fer aquest llibre, perquè és una de les biblioteques amb més prestigi de la ciutat i on hi ha uns fons
que encara s'han de valoritzar molt. També, lògicament, vaig anar a Calardiac, a la Biblioteca de Catalunya, a biblioteques digitals, etc. Però clar, a vegades un bon ambient de treball fa que una mica estiguis amb l'objecte d'estudi, com tocant-lo directament, o impressiona molt obrir els llibres o aquells diaris, no?, que estan enquadernats i pensar, ostres, qui ha llegit abans que jo aquest diari, quins ulls han llegit aquestes línies, qui ho ha fet i per què. És important perquè molts dels llibres que cito en aquest llibre han desaparegut dels catàlegs col·lectius de les biblioteques. A vegades trobava, per exemple, el de Concha, deia Concha, història d'una llibre pensadora, veies la fitxa, però després anaves a buscar el llibre i segur que l'havien tirat a les escombraries a partir del 39. O sigui que, i en canvi aquí hi havia un fons que me'n vaig poder, o sigui, hem pogut reproduir el Concha precisament per la còpia que hi havia aquí a l'Arús. O sigui que l'ha publicat Renacimiento, és un dels llibres que jo vaig localitzar i que s'han pogut recuperar i que està publicat, o sigui, a partir d'això, de biblioteques, que ens sembla que ningú va, a part de nosaltres, dels quatre historiadors, però realment, vull dir, són les beceroles del pensament que tenim ara, vull dir, perquè si ara podem gaudir d'una certa normalització de la laïcitat, sobretot, és a partir de l'esforç que van fer la gent del segle XVII, XVIII i XIX amb una lluita en contra d'una església monolítica i a favor de la laïcitat i de la igualtat d'homes i dones pel que fa a el que seria la vida quotidiana o les condicions materials de vida. Aquest llibre és un llibre que pretenia sobretot sentar bases, o sigui, molts companys meus m'han dit home, menys mal que has fet aquest llibre, això m'ho diuen historiadors molt joves, Diu, perquè clar, tothom ens deia que tot començava amb la Gloriosa. Amb la Gloriosa vam fer una exposició aquí a l'Arús fa uns quants anys i clar, quan hi ha llibertat de premsa a Espanya, és a partir del 68-69, la Gloriosa comença a republicar-se tot allò que estava prohibit, una mica com nosaltres la transició, a partir del 75, no? Però del 75 ve una onada de llibres prohibits editats a aquest país, doncs el mateix passava a la Gloriosa. Però clar, jo tenia clar que abans de la Gloriosa, abans que s'editessin totes aquestes obres, sobretot que parlen de Mesmer, de mèdiums, de laïcitat, sobretot, o de lliure pensament o d'altres religions, doncs, clar, el que m'interessava és veure què hi havia abans, perquè segur que hi havia un públic esperant que això s'edités, que hi havia grups actius d'homes i dones que estaven lluitant per fer un canvi social, si no la Gloriosa no s'hagués produït. És una mica la història d'aquest llibre, no? Hi ha gent que em diu, home, ara per tu he vist que millor a la Corunya hi havia un grup o que a tal lloc hi havia un altre grup, per què? Perquè he buidat la poca premsa que hi havia a l'època i sobretot és un treball d'hemeroteca. M'ho he passat bomba. Quan vaig fer el primer llibre, que era Espiritistes i lliurepensadores, que molts el deveu tenir, que estava en català, jo vaig dir, ara dirà, la Dolors s'ha trastocat. Perquè, clar, ha passat de fer llibres de maquis, de la CNT, sobretot, dels ministres de la CNT, o fer biografies, o fer estudis de moviment llibertari, a parlar d'espiritistes. I a més, provocadorament, ja ho vaig titular Espiritistes i lliurepensadores. I, ostres, és un llibre que jo mateixa m'he quedat parada, perquè la Rosa Rey va ser supervalenta d'editar aquest llibre, amb angle, però clar, després la Maria Borràs, que avui no ha pogut venir, que és la segona editora, també s'ha jugat les cartes publicant aquest llibre i a la gent li està agradant. O sigui, això vol dir que hi ha gent que té interès per aquests temes, són temes molt amagats, molt proscrits, inclús de l'acadèmia, i clar, vull dir, s'havia de fer aquest intent d'intentar divulgar tot això. Per què? Perquè és part de la nostra història més amagada. A partir dels anys de la transició, a la universitat comencem a recuperar la història, però clar, aquesta història que va una mica, sobretot, que es fa als marges, una història totalment marginal de la història general, doncs no s'havia recuperat. I sobretot per què? Doncs perquè a la universitat hi ha coses molt urgents a fer en aquest país, o sigui, recuperar tot el que seria guerra civil, franquisme, etc., tot el que hi ha anterior a la guerra civil, però clar, també arriba un moment en què hem de recuperar tota aquesta dissidència. Jo dic, i és veritat, que aquest llibre va sobre la gran heretgia de l'època industrial contemporània, o sigui, sobretot a Espanya. Si teníem grans heretgies a la història de l'Església, com les dels càtars, per exemple, la creuada contra els càtars, tenim ara, a l'època contemporània, en plena industrialització a Catalunya, una gran heretgia que és l'espiritisme i el que seguirà la teosofia.
En aquest llibre, a diferència del que vaig fer en català, al català apareixia l'espiritisme, la teosofia, i amb aquest, que ja és molt gruixut, i sacrificar la teosofia, perquè mereix un estudi a part, la família Mainadé, que són els grans teòsofs catalans, vull dir, tota la tasca de la biblioteca orientalista que fan, totes les classes de ioga, els restaurants vegetarians que posen en marxa, les escoles que posen en marxa en plena dictadura de Primo de Rivera, amb un component teosòfic brutal, i tot el que estan fent durant la Guerra Civil es mereix un altre volum quasi com aquest. Llavors, clar, jo he sacrificat aquí la teosofia i sí que faig un intent d'explicar alguna que no havia fet el llibre que estava en català. Què passa des de Mesmer, que és quan apareix la mediumnitat, l'espiritisme, etc., i quin és el pòsit real dels socialismes utòpics a casa nostra, que en tenim molt més dels que ens pensàvem. I és així com va sortir aquest llibre. Vaig dir, home, ara que ho puc fer en castellà, doncs anem a estudiar tota aquesta part que em faltava. Hi ha un capítol molt bonic sobre les dones de Cádiz, les dones dels Pensiles, que és el primer feminisme importantíssim a l'estat espanyol, i clar, la meva sorpresa és que al llegir les obres de l'Elorza o del Molquer de Motes que parlen dels socialismes utòpics, doncs aquestes dones no apareixen. Llavors ja em vaig empipar molt, no? O sigui, dius, bueno, no apareixen, Elorza no parla del llibre de la Zoe de Beaumont que es publica al 40 aquí a Barcelona, que és el primer llibre sobre Fúria, i que a més l'ha escrit una dona i no el cita. O sigui, és al·lucinant perquè citaran hebreu i la gent que fa la premsa, però no parlen d'aquest llibre que està a la Marotena, o sigui que està a Cal Ardiaca, no? I llavors una mica, clar, la meva revisió és tornar a escriure tot això, veure què han escrit ells, sobretot l'Elorza, que és la gran autoritat sobre el socialisme utòpic espanyol, i sobretot mirar la premsa. I llavors és per això que al principi de tot el llibre és molt divertit, perquè parlo de Mesmer, com comença a fer els seus experiments, ho faig bastant breument, d'on ve el mesmerisme, és una cosa molt maca perquè veus que els primers mesmeristes sobretot són metges, o sigui, heu de desterrar la idea de que l'espiritisme és això que fan per la tele a les nits de gent que vol que li toqui la loteria o gent que parla amb morts molt famosos, sinó que l'espiritisme del segle XIX, l'espiritisme social, sobretot, és una aposta radical, importantíssima, de buscar una solució a un problema candent, que és sobretot la decapitud de l'antic cristianisme, que això ho explica ja Sant Simón i tots els socialistes utòpics, o sigui, veuen que és una religió que no s'aguanta, o sigui, per enlloc, però llavors la gent, per fer el salt fins a l'ateisme els hi costarà molt. Ells llavors en diuen el materialisme en aquella època, inclús els de les Dominicades, que tu em deies que el teu avi escrivia, no? La gent de les Dominicades de Madrid no diuen el ateisme, diuen el materialisme. Clar, fer el salt des d'una religió que tothom ha percebut des de petits en un altre món, que es diu en aquella època, plagat d'àngels, dimonis, etc. El no res, hi ha solucions intermitges i la gent acceptarà, moltíssima gent, l'espiritisme com una solució intermitja. És una doctrina, sobretot, de companyia, de solidaritat. Ells i elles creuen en la reencarnació, o sigui, això és importantíssim, perquè això serà la gran Orsini, dic jo, en contra de l'Església Catòlica, i ara explicaré una mica per què. I barrejat amb tot això apareixen els socialistes utòpics, perquè estem a la frontissa del segle XVIII-XIX, apareixeran els sansimonians, que són supercapitalistes, encara que no ho penseu, són socialistes utòpics, però fan unes loes al maquinisme, a les fàbriques, etc., perquè pensen que per fi la humanitat podrà, gràcies a la tècnica, canviar, i canviar per bé, o sigui, no estarem hores a la mina o no estarem tal, i veritablement volen canviar el món. Sant Simón escriurà el nou cristianisme precisament perquè es dona compte que el cristianisme ja com a opció està a les acaballes, no? I a més, al mateix temps estan creixent els estats absolutistes que el que volen és treure's de sobre el catolicisme i el cristianisme perquè ja funcionen com a estat, com hi fa nosa. Allò que havia sigut la gran pedra angular de lo que era l'edat mitjana, que era l'Església i el sentiment de culpa, la noció de pecat, que era la gran argamassa de la humanitat, doncs, en una època de capitalisme creixent ja els hi fa nosa. Per què? Perquè volen anar cap a un liberalisme econòmic, cap a una individualitat, cap a unes xarxes menys solidàries, si voleu, però tot això comença a fer fallida i és per això que pot créixer.
sobretot la laïcitat i el lliure pensament, perquè clar, si no l'Església, aquestes dones meves les he cremat a cada cantonada, vull dir, no era per falta de ganes, vull dir, ho dic sovint a dintre del llibre, no? Llavors, clar, hi ha tot un canvi social important que implicarà això, que la gent busqui altres solucions, sobretot no religioses. Ells sempre diran, tant espiritistes com teòsofs, que el seu no és una religió, que són opcions de vida, a vegades diran que és una ciència, però no diran mai això és una religió. No ho percebeixen com a tal, però sí que són unes pràctiques i unes formes de vida que a mi, des d'un punt de vista antropològic, veig que els hi van funcionar. O sigui, el que veig és que això els hi va funcionar a la seva vida quotidiana per intentar entendre el món, que és el gran problema que tenim, és com ens expliquem el món i com transferim aquest coneixement als altres. Ells s'expliquen el món a partir de l'espiritisme i els hi funciona, i això és el que més em va interessar. En un primer moment, quan començo a investigar tot això, clar, jo les veig per primera vegada, perquè les veig físicament, no? A la Setmana Tràgica. Jo faig un llibre sobre la Setmana Tràgica i llavors veig això, que la policia no s'atreveix a detenir dones que estan cremant esglésies, que estan cremant els convents aquí a Barcelona, que van ben vestides, que inclús van amb ombrel·les, però que estan cremant. O sigui, són les modernes gorgones, no? Vull dir, han passat de ser l'àngel de l'hogar, que deia el Francesca Bonmaison, a ser unes dones que quasi amb la mirada estan cremant el símbol de la desigualtat. Llavors, clar, començo a mirar atestats policials i veig que la policia fa escorcolls a la progressiva femenina, a organitzacions de dones, que hi ha dones espiritistes detingudes, etc. I dius, aquestes, algú hi ha, si eren tan valentes, tan xules, a veure què fan, i començo a veure que hi ha, i una mica és la segona part del llibre, associacions de dones. La primera seria l'Autònoma de Dones, que hi ha la Teresa Claramunt, la Màlia Domingo Soler i la Lope de Ayala, que estan totes tres biografiades aquí. Clar, què tenen en comú? Una dona espiritista, una dona republicana i atea, com és la Lope de Ayala, i una dona anarquista, com la Teresa Claramunt, que són teixidores, a vegades són una mica burgeses. I clar, dius, què hi ha en comú? Una plataforma feminista de sororitat impressionant, un maltractament social cap a les dones que es percep tan fort que pensen que s'han d'organitzar. Penso que deu haver-hi la maçoneria també, però cuidadín, perquè si bé sabem que la Lope de Ayala ho era, perquè té una vida maçònica llarguíssima que apareix a les revistes, i la Màlia segurament que va formar part d'una maçoneria espiritista amb uns graus diferents, no ho he trobat en la Teresa Claramunt, tot i que hi ha una exposició que es diu Maçones i diuen que ho és. Jo no he trobat cap carta, tu has trobat? Perquè jo no m'atreviria a dir-ho perquè no ho he trobat, vull dir, he buidat premsa de l'època i no sé, ara sí que sé que va anar a Tingudes Blanques, a Constància, la Lògia Constància, on van tots els anarquistes, ella hi va, però no sé si va estar iniciada o quan va estar iniciada, si va ser a Sabadell, si va ser a Barcelona, però bueno, trobes que hi ha una comunitat de dones que fan una sèrie de pràctiques, que ara després hi entrarem, i clar, això em va interessar molt. I és per això que quan ara començava a tenir una mica més de temps, que vaig acabar tots els meus llibres sobre anarquisme, i necessitava, lògicament, enfocar i mirar altres coses, perquè és un moment en què et satures molt de treballar un mateix tema o hi ha una quantitat de dolor important en tota la història dels anarquistes nostres que no pots suportar, vaig a estudiar les espiritistes i és així com vaig intentar fer les biografies d'aquestes dones tan desconegudes, no? Clar, és bonic perquè veus que hi ha, i veureu al llibre, una sèrie de graons que cal pujar. Primer de tots poso Mesmer, com us deia, clar, i com us dic, la gent no era tonta, no són gent supercrèdula, que creguin en fantasmes, això és el seu problema, us ho dic de veritat. O sigui, jo he estudiat l'espiritisme des d'un punt de vista ateu, lliure pensador, però que el que menys m'importa és saber si elles creien o no en els fantasmes o en els morts que veien, perquè ho he estudiat des d'una manera de justícia social, de comportament polític, d'incidència a la societat i de transformació del món. Llavors, elles que hi creien, em sembla molt bé, que ho fan servir com a argúcia per portar endavant un moviment feminista, també em sembla molt bé, no? Però clar, el que trobo és que quan apareix Mesmer, els primers que es fan mesmeristes són els metges. Això és importantíssim, perquè Mesmer, a partir de l'hipnosi, el que fa és dormir a la gent. Qui s'interessa per l'hipnosi? Els dentistes i els metges.
trobarem que la família del Màrius Torres, que tots coneixeu de Lleida, que Lluís Llach ha musicat poemes del Màrius Torres, que acabarà a Esquerra Republicana, els seus besavis ja eren mèdiums. O sigui, el seu besavi mediumnitzava a la seva besàvia i a les criades. Per què? Perquè ell és metge i el que vol és adormir els pacients per poder-los operar. Perquè en aquells anys no es coneix el cloroformo ni es coneix res, i als metges els interessa sanar els cossos. Mesmer també introduirà a dintre de l'Europa contemporània del seu temps el debat sobre les malalties dels cossos. Ell pensa que mediumnitzant una dona et pot mirar com si tingués raigs X i reordenar les energies del cos, els camps magnètics. En aquella època, 1830-1840, s'estan venent cartes inventades que van de banda de l'Atlàntic. Imagineu que això ho reprendran ara, coses inventades o pulseres inventades, etc., per reordenar les energies del cos. I sobretot Mesmer descobreix el poder terapèutic de l'aigua. Això és importantíssim i es posarà de moda la hidroteràpia, etc. El més bonic de tot és veure que amb aquest canvi de paradigma, que es qüestiona molt la medicina d'aquella època, que és una medicina que realment ni ha descobert els microbis, ni té inhibidors de dolors, o sigui que és una medicina, com deia el Rossinyol, quan venia el metge a casa és que ja t'estaves morint i la gent es pensava que ja venia el capellà i és que venia el metge perquè ja no hi havia res a fer. Doncs clar, s'introdueix aquestes cures de Mesmer, però s'introdueix també el que seria la homeopatia, que ara tots coneixeu. És molt bonic veure els versos de les dones de Càdiz, vull dir, de 1850, que fan amb un mateix vers, t'uneixen el Habermas, que és el de l'homeopatia, t'introdueixen Fourier, que és un dels socialistes utòpics, t'introdueixen el senyor que ha fet la gimnàsia sueca i una sèrie de pensadors del seu temps amb un sol poema. I a partir d'aquest poema pots veure la cosmogonia d'aquesta gent que es plantegen com una societat alternativa amb una societat que realment no els acaba de funcionar. És important el fet de l'homeopatia perquè, per exemple, quan veus que l'Amàlia Domingo Soler, que és una de les grans espiritistes de Barcelona, que viu al carrer Canó, etc., doncs quan ella es cura la vista és per un metge homeòpata, que és el doctor Isern, que a sobre és català però viu a Madrid. I clar, hi ha gent que ho interpreta malament i diuen un médico ocultista. Perquè clar, en l'espiritisme ja diu, no, esto es lo oculto, no? No, és un médico oculista. És oculista, era metge normal, diguem-ne, però a més s'especialitza en homeopatia. I clar, ella és molt pobra, però pot acudir perquè trobo a les revistes homeopàtiques que ells curen a la gent o la visiten els dijous que ho fan gratuïtament. I ells instal·len una farmàcia a la Porta del Sol per fer les pindoletes, etc. O sigui que és una societat en aquell temps molt diferent i que no coneixem realment. O sigui que veiem que hi ha una societat molt alternativa i que va una mica per les seves i que uneixen amb un mateix projecte social, doncs això, un projecte que fa atenció als cossos, al coneixement, perquè tots seran partidaris de les escoles laiques i lliurepensadores, que ara en parlarem, un projecte social encaminat a aquells anys al socialisme utòpic i sobretot al republicanisme. Tots ells i elles són republicans, La majoria de gent que es fa de les societats espiritistes, com us he dit, o són sobretot metges, moltíssims metges, molts militars, que no sé si és que no tenen res més a fer o què, però a més tots són liberals, o sigui, el Lagier, els germans Bassols, la majoria han fet carreres militars, gent molt sensibilitzada també pels problemes de fora. Per exemple, he trobat, sobretot amb els teòsofs, militars africanistes, però que havien après l'àrab o que havien après llengües vernàcules, que s'interessen per l'orientalisme o per la Xina en aquells anys. O sigui, és importantíssima aquesta visió de l'altre, però no per competir, una visió molt anticolonial i sobretot gent, sobretot molt divertit, gent de professions liberals, sobretot cantants d'òpera o gent del món de l'espectacle, Pau Casals, tocant pels espiritistes, amic de l'Amàlia. O sigui que gent molt implicada socialment en el que és els teixits urbans, no? I a més això és una heretgia que es dona sempre en societats urbanes. Per què? Doncs perquè les societats d'origen camperoles ja tenen la seva pròpia cosmogonia, però en una societat urbana, amb un sistema de maltractament de les classes treballadores brutal, en aquells anys, en què comencen les fàbriques, la gent ha migrat del camp a la ciutat i quan arriben a la ciutat
necessiten crear noves xarxes de relació i de coneixement. I això ho faran a les nits. O sigui, si tenen èxit, els ateneus, les cases del poble, els centres espiritistes, els centres excursionistes, també és perquè la gent a la nit torna a crear una base social important a tots i cada un dels barris de les ciutats. La gent es troba a la nit, tornen a ser un o una i no són un número davant d'un taler o d'una bòbila, sinó que tenen noms i cognoms i s'expliquen les coses. Jo a vegades dic que és una mica teràpia de grup, quan van a veure la mèdium i li diuen a la mèdium si poden parlar amb el seu fill que ha desaparegut o que s'ha mort, i la mèdium diu, no et preocupis, tornarà perquè ells creuen en la reencarnació. O diu, mira, el meu home que està a Filipines, què ha passat? Ah, no em contesta, pues serà que està viu, però que no es pot comunicar amb tu. O diu, mira, l'han matat, però tornarà, no et preocupis. O sigui, hi ha un consol social important en uns anys en què la nostra esperança de vida a la classe treballadora són 25-26 anys, i dels burgesos 33. Imagineu, Vull dir, a l'època de Marx, uns quants anys abans, per la majoria de gent de Centre Europa era 55-60 anys. Però aquí a Catalunya hi ha unes condicions, i a Andalusia, unes condicions brutals. I clar, llavors també em dono compte que us dic, és un fenomen urbà on hi haurà més espiritisme, més lliure pensament, tot Catalunya, País Valencià, Palacedes, el tabac, les conserves, perquè és una societat quasi ben industrialitzada. Andalusia, la zona de bodegues, apareixerà molt, Màlaga, Sevilla, Cádiz, sobretot, i fixeu-vos, zones en port de mar, on entra i surt la literatura clandestina i prohibida. I també a Lugo, a Galícia. Per què? Perquè hi ha una certa industrialització i perquè els hi entra molt de producte, molt de llibre prohibit a partir precisament del mar. O sigui que tindrem tota una península perifèrica amb grups molt actius de gent que no està massa d'acord amb el discurs tradicional, amb el monopoli de l'Església, sobretot sobre el pensament col·lectiu. Jo no sé si vols dir alguna cosa, tu. Home, Aquí fotem un rotllo. sí, jo anava a dir, no sé si em deixarà dir alguna cosa, però sí. Tot això que ens has explicat, quants anys t'ha ocupat? Bastants, 10 anys. 10 anys, ben bé, sí senyor. Sí. Coses, Sí. Exacte, 10 anys, molt bé. I ara comentaré una cosa de les espiritistes. Vaig llegir una entrevista que li van fer. Perdó, abans has dit, segurament que van cremar, que van perdre o van llançar aquell llibre. No, segurament el deurien cremar, perquè la majoria de llibres de totes elles els van cremar. Bé, li van fer una entrevista i ella va dir doncs, que amb el món de l'espiritisme que va començar anant a buscar llibres a les llibreries de vells. Sí? I allà va començar doncs, la seva iniciació. I aleshores jo vaig pensar, doncs jo com la faré? Perquè clar, vaig llegir el llibre però dic, però a mi em falten moltíssimes eines per dir què són les espiritistes. I vaig tenir la sort dilluns de parlar amb un espiritista, que va voler fer-ho, i em va estar explicant doncs, com funcionen en l'actualitat, la qual cosa va ser un gaudi extraordinari i pensava, mira, ella es va passar hores i hores i hores i jo amb un te i una xerradeta i unes pastes ho estic fent aquí la mar de bé i a més em va dir quan vulguis vine a casa meva que et tiraré les cartes i genial, molt bé. Ara em vaig preguntar, jo vaig fer tot això perquè vaig pensar parlar avui el 2025 d'espiritisme, què diries tu ara a una persona que no té ni idea d'espiritisme, que no sap què ha existit, que no sap la relació que ha tingut, per exemple, amb la homeopatia? Com li explicaries? Fins i tot podem apostar per dir una noia jove. Com li explicaríem què és l'espiritisme? Bueno, hi ha gent que ho està intentant explicar per internet, quan vaig fer el primer llibre ho he vist. No, a veure, és difícil perquè jo vaig començar a fer això i no coneixia ningú que fos espiritista, més em pensava que no existien. O sigui, aquesta és bona, perquè clar, jo vaig estudiar això des del punt de vista històric, no sabia si l'espiritisme avui en dia té a veure amb el que es feia, sobretot al segle XVIII, al segle XIX, i sobretot a partir de Kardec, no? I llavors, i després de fer el llibre, quan ja l'estava presentant, a millor vegades acabava de xerrar i venia algú i deia
que no t'has arrigut de nosaltres, som espiritistes. Això m'ho deien, clar, perquè generalment hi ha gent que tendeix a ridiculitzar allò que no entén. És a dir, espiritisme, masoneria o el que vulgueu. Quan algú no entén les coses tendeix a fer paròdia d'allò que no coneix i allò que es percep com l'ocult. Hi ha una segona part, que és que molta gent es pensa que espiritisme té a veure amb bruixes i no. O sigui, aquest any em van convidar a la universitat d'estiu i vaig fer un PowerPoint dient en què s'assembla, en què es diferencia. En què s'assembla? Que es troben a les nits, però parlen de coses ocultes o gent que no coneix, o hi ha un cert secretisme perquè hi ha una persecució, però es diferencia amb tot, o sigui, amb tot, no? I clar, llavors dius, ostres, hi ha gent que no ho entén. Clar, al final, o sigui, quan hi ha el primer llibre que en català portava un rodatge, em van convidar diverses persones de societats espiritistes, aquí a l'Arús em van venir a veure alguns, i clar, els tinc un respecte enorme, o sigui, enorme. L'espiritisme avui en dia és molt més modern, fan servir les xarxes socials, l'espiritisme és una de les grans opcions pseudoreligioses del que seria el Brasil avui en dia. Hi ha moltíssims grups a Brasil que es diuen Amàlia Domingo Soler, que és aquesta senyora tan desconeguda de Gràcia, però que ja és superfamosa. I clar, jo els tinc respecte, però clar, jo els dic, jo no vindré a una sessió vostra perquè és que no vindran si vinc jo, perquè jo soc superatea i clar, si és que hi ha alguna cosa, no vindran, o sigui que, però jo els tinc superrespecte, no? Per mi el més important de l'espiritisme és que el segle XIX serveix per desmuntar i molt la història de la idea catòlica, i ara us explicaré per què. Quan elles comencen a publicar tot això, clar, us he dit que el catolicisme o el cristianisme era la gran argamassa, diguem-ne, de la societat feudal. Però què passa si tu et reencarnes moltes vegades? On vas a parar quan et mors? Segons els catòlics. Si has sigut bo, on vas? Al cel. Si has sigut dolent, te'n vas a veure en Pere Botero. Però si tu et pots reencarnar, que ells ho diuen, el progreso indefinido, molts nens es diran progreso, l'etern progrés vol dir que no hi ha càstig. I això ho deia Dostoievski també. Si no hi ha càstig, què passa? Tot està permès. Te'n pots anar amb la veïna, si t'agrada, perquè no et castigaran. Pots matar el jefe i se li va calentito, i ja aprendràs després d'una altra vida que no matis el jefe, o no et fiquis amb el patró de la fàbrica. O seràs, sobretot, en aquella època, actuaràs en contra de la pena de mort, com Víctor Hugo. Víctor Hugo era espiritista, quan està a Jersey fa ballar les taules que diuen, pensa que parla amb els seus fills que han mort, i és quan fa tots els escrits contra la pena de mort i a favor del pacifisme, perquè clar, els espiritistes pensen que ens anem reencarnant però que hem de millorar cada vegada. I una cosa bonica de l'espiritisme és que la gent no perd la consciència de ser un mateix. O sigui que dius, bueno, el pitjor que hi ha a la nostra societat és la por a la mort, i què es farà dels meus llibres o què es farà de les meves coses? Clar, per un espiritista ells pensen que tu tornaràs en plena consciència, mitjançant una regressió. Jo podia saber que jo era la Dolors Marín, vull dir, aquestes idees. En canvi, la teosofia no, La teosofia tu pots reencarnar i pots tenir consciència de qui has estat, però és igual, vull dir, perquè no hi ha aquesta idea de... Hi ha una idea de progrés, efectivament, però no hi ha. Això de on ens vindrà? Sobretot, al segle XIX coincideix amb la colonització de l'Àfrica, el coneixement ben bé de tot el que són les societats, sobretot antigues egípcies, i també el colonialisme anglès de l'Índia, on es veuen totes les religions budistes i les religions hinduistes. I és així com la gent torna a pensar al segle XIX que pot haver-hi una possibilitat de reencarnació. I tot això impregna les societats d'aquella època. És per això que l'Agatha Christie sempre farà novel·les de gent que està a les expedicions i que creuen en altres coses. Conan Doyle tindrà moltes narracions on apareixen els esperits, i ell era espiritista, es va convidar a la seva dona el 34 a Barcelona, al Congrés. I a més, aquí a l'Arús tenim els cartells de la Generalitat Republicana anunciant el Congrés del 34 a Montjuïc. Amb les 4 barres, imagineu una Generalitat que promociona un congrés espiritista, i qui va, el Màrius Torres, lògicament, que és d'Esquerra Republicana, i el Ventura i Gasol, que sempre ens hem pensat que era un supercatòlic, i ho era, però és que la seva dona era teòsofa. No es van poder casar mai, perquè un dels dos no tenia el divorci, però la seva dona era teòsofa, i surt a la premsa de l'època. I com ho sé? Doncs perquè, clar, jo vull la premsa, diguem-ne, dels espiritistes, les notícies o la Vanguardia,
però sobretot la premsa satírica, que és un bombó. Aquí els veus tots, o sigui, quan venen uns santons hindús a l'Ateneu Barcelonès és un cachondeo, els dibuixen allà i diuen, això sí que és exotisme a l'època, o parlaran d'això de la dona del Ventura i Gasol, que forma part de societats teosòfiques supercultes a aquella època, perquè estan traduint els Upanishads, estan traduint textos de l'anglès, les estan introduint a les nostres col·leccions, o sigui, heu de pensar que la Catalunya que queda després del 39 no té res a veure amb la Catalunya que havia estat a 1900, 1910, 1920. Teníem col·leccions de llibres, aquí s'havia traduït Urània, d'en Flammarion, que deu estar per aquí. Flammarion és un dels grans espiritistes, amics personals de Kardec. Ell fa una novel·la utòpica que a part passa en un món Star Trek, que dic jo, que és Urània. I clar, què fa Comas i Solà, el nostre gran astrònom? Com se diu la vila que deixa la ciutat de Barcelona, Gràcia? Villa Urània. Villa Urània, traduïda al català per l'editorial Joventut del 10 a l'11. O sigui que teníem una societat que sabia tot això, que quan aquí s'instal·la una biblioteca orientalista que tindrà 300 títols a 1936, que ha nascut a l'any 1, clar, vull dir, estava aquí mateix, la biblioteca orientalista dels Mainadé, estan traduint textos completament europeus de l'època. L'esforç que es fa a aquest país és increïble. Els primers restaurants vegetarians arrenquen d'aquesta gent. Perquè clar, la majoria són vegetarians, naturistes, la majoria de societats naturistes que desembocaran els Amics del Sol tenen els seus antecedents amb tots aquests espiritistes. O sigui que realment, per què? Perquè són les societats, sobretot les societats obreres, superpanteistes, el que volen és sortir els diumenges, reconèixer el terreny, estimar la natura, vull dir, això ho té molt clar Celso Gomis. Celso Gomis, que és ateu, lliure pensador, té unes andanades contra l'Església Catòlica brutal, que a mi m'han servit molt. És el llibre que es diu La bruixa catalana, però la bruixa catalana el que fa el Celso Gomis és denunciar, diguem-ne, la superstició del poble, vull dir, perquè ells tenen molt clar que hi ha superstició. Llavors ells el que volen és denunciar això. Què farà l'Església Catòlica amb tota aquesta gent? Els excomulga, que és el pitjor que podia fer. Quan l'espiritisme pren molt de protagonisme en les societats obreres, quan veuen que la gent no té por de fer pecats, perquè va molt més llançada, els excomulga. I això és el pitjor que pot passar. Perquè quan una persona és excomulgada, igual que si un era suïcida, o era evangelista, o era protestant, o era ateu, no podia ser enterrat amb un monopoli que eren els cementiris. I es comencen a 1880, coincidint amb el gruix del llibre, les primeres campanyes laiques, lliurepensadores, protagonitzades per maçons i tota aquesta gent a favor dels cementiris civils. Això és importantíssim, perquè és normalitzar una societat. Tindrem cementiris civils, sobretot a Sallent, perquè hi ha López Montenegro, que és un anarquista, amic de la Teresa Claramunt, que estan allà batallant, el de Barcelona, a Reus, després a Igualada, amb la Maria Truz, que us ho explico aquí. Hi ha campanyes per cementiris civils, però a més també campanyes importantíssimes per inscriure nadons al registre civil, que els funcionaris no volien, i pels casaments civils. Per exemple, us poso aquí el cas de la Càndida Sans, que és una de les primeres que es casa pel civil a Gràcia. Avui ho trobem molt normal, però llavors era desafiar. Llavors, què faràs per casar-te pel civil o inscriure un nadó pel civil? Mobilitzar les societats obreres, els coros o les bandes de societats obreres tocant la marsellesa, anar amb els pendons, acompanyar aquell nadó al registre civil, una manifestació millor de 100 persones, allò és una manifestació obrera amb l'excusa d'anar a apuntar un nen que es dirà Progreso o Libertat o Harmonia. Qui és? El guarda d'esclaveria recull 3 nens a Sabadell que duen els noms dels màrtirs de Chicago, Spears, Linz i Parsons. La creativitat no té límit, i Sabadell, Terrassa, grans enclaus espiritistes i teòsofs. En 1872 neix a Terrassa Fraternitat Cristiana, o Fraternitat Humana, que encara existeix avui. Encara tenen les actes antigues, han passat tot el franquisme i encara tenen un arxiu. És brutal veure com hi ha una persistència de societats de desobediència civil importantíssim, perquè tot això són actes d'acció directa i de desobediència civil.
I clar, tot això no apareixia enlloc. I em semblava brutal que tot això s'hagués amagat, que no es parlés d'ells i elles, i fet aquí deuen haver-hi unes 20 biografies de dones, ja des de l'Isabel Vila, que forma part de l'AIT, de la Primera Internacional, Isabel 5 Hores, de la Bisbal, que forma part de la gran revolta republicana de la Bisbal, i que acabarà, que ha començat a TEA, i acabarà sent espiritista a Gràcia, que aquesta és bona, o sigui, no sempre les coses van en una direcció, van en diverses direccions, sobretot quan es vol saber si hi ha alguna cosa que te fa referència al sagrat. Vull dir, hi ha moltes opcions que tu pots pensar en el sagrat. Doncs l'Isabel Vila morirà a Sabadell, pobra, pobríssima, a veure el que serien els protestants, però sobretot les societats espiritistes. Però apareixerà la Teresa Claramunt, sobretot la Lope Gallà, la gran maçona, que crearà 4 diaris i que farà escoles a casa seva. Apareixerà l'Amàlia Domingo Soler, que és aquesta dona cega, que ha vingut emigrada des de Madrid perquè un curandero de Gràcia, que es diu Lluís Llach, que no té res a veure amb Lluís Llach, li ofereix a casa seva que ella pugui estar, que li donarà menjar cada dia, que li deixi una habitació perquè ella pugui escriure, pugui crear i es senti a gust, i farà el primer diari feminista, que no surt als repertoris de premsa feminista, que és La Luz del Porvenir. Durarà 20 anys, és un diari de dones i per dones, i els únics homes que hi poden escriure són o els desertors o els presoners. Clar, és preciós, perquè veus per primera vegada com les dones parlen, que és el que jo buscava. Jo buscava dones que no s'hagin d'amagar sota un pseudònim d'home per poder publicar. I clar, les veus a tota aquesta premsa. I clar, per què? Doncs perquè em vaig donar compte que les espiritistes deien que tu et pots reencarnar igual amb un home que amb una dona. Llavors, clar, a l'assemblea a tu t'escolten. T'escolten i a més tens càrrecs. Jo, que havia fet tota la història de l'anarquisme d'aquest país, allò, diferents èpoques, jo buscava dones i no les trobava mai. A vegades les trobaves sent la vocal d'algun ateneu o no sé què, però quasi sempre eren grups d'afinitat masculins, les trobaves només als ateneus, a les cooperatives, però ja el moviment cooperatiu ja no és anarquisme en si, i en canvi, clar, a les societats espiritistes les trobo que són presidentes, són tesoreres, que maneguen la pela, o sigui que tenen força de decisió. Llavors dius, sí, aquests eren realment horitzontals en quant a plantejament quotidià. Una mica clar. Llavors, què queda de tot això avui en dia? Doncs queden grups espiritistes, però s'han de tingut que protegir moltíssim, sobretot perquè molts d'ells i moltes d'ells els van matar doncs, el 39. Vull dir, molts perquè no perquè fossin espiritistes, la majoria perquè eren maçons, molts a Mallorca, moltíssims, o sigui, i aquí també, perquè tenien càrrecs en societats obreres o cooperatives, o perquè havien estat ja inclús molts a Esquerra Republicana, o sigui, no calia que fossin opcions més radicalitzades, però clar, són coses que portaven a dintre. La primera dona d'en Companys era espiritista també, ho explica, em sembla que és el Màrius Torres també, amb la correspondència interna, que diu que anaven al president Companys i el president Companys li feia vergonya perquè ell feia d'abogat aquí a Barcelona i sentien a la dona i els nanos més joves que estaven invocant el Lairet per saber si havia patit molt o no, perquè quan maten el Lairet anava a interessar-se per la sort del Companys i ella sempre li va quedar aquella... O sigui, però que era una cosa molt normalitzada a l'època, o sigui, era molt normalitzat. I a més, una cosa important és que la gent no volia parlar amb Cristóbal Colón en aquella època o amb algú important, sinó que només volia comunicar-se amb els de casa. I això ens dona una idea de què és l'espiritisme. La gent volia parlar amb les mares, els pares, aquells que a vegades no veuen, i això com s'arrela a Europa, importantíssim. Des de les societats micèniques, supermatriarcals, després, sobretot, els romans, amb els altars a casa, els lares, l'heretgia càtera, és més del mateix, o algunes societats, sobretot, com la mexicana, que encara porten aquell altar que hi ha a casa pels morts familiars. O sigui, és algo molt constant, i sobretot quan Kardec el que fa és sistematitzar una sèrie de pràctiques que s'estan fent, però en absolut s'inventa l'espiritisme. Kardec, ell es diu Leon Hipòlit Ritzael, i ell diu que es diu Kardec perquè ell té consciència que havia estat un druida amb aquestes religions preromanes. O sigui que sempre hi ha una recerca d'algú que va per sota de la humanitat, que té a veure amb instints, o com li vulgueu dir, però sobretot algú com molt lligat a les sensacions, o al món
dels avantpassats, etc. Clar, quan Kardec escrigui el llibre dels espírits i sobretot faci una mena de manual de com crear societats espiritistes, ens sortiran per tot arreu, perquè tothom vol experimentar, fer ballar les taules, que es diu, perquè pensen que les taules, amb el moviment de les taules, és una espècie de còdic Morse. Ho dic aquí perquè és molt divertit, vull dir, ells pensen que la ciència ha avançat tant que per fi els que estan a l'altra banda es poden comunicar amb nosaltres. I diuen, no, això no és màgia, és ciència, igual que tu veus dos imants que es repelen o s'atreuen, i ara sabem que això es diu electricitat, el dia de demà podrem explicar com ens podem comunicar. Clar, això te'ls dies comptats en aquella època, o sigui, això serà una gran fogarada des dels anys 50 fins a 1900. Després aquest espiritisme, sobretot per la part social, anirà de baixa, serà reemplaçat per les modernes teosofies. La teosofia és també una reordenació d'aquest món de l'altra banda, és més patriarcal, tornen a posar les dones una mica de cantó, hi ha iniciats i no iniciats, torna a haver-hi una jerarquia. Jo penso que és un contraatac, sobretot dels anglòfils, contra algo que havia anomenat Kardec, però que forma part, diguem-ne, de l'espectre de França, Itàlia, Espanya també, i sobretot alguns països de l'est, on tindrà molta força, la mediumnitat i l'espiritisme. Això seria una de les coses, no? Jo he llançat moltes idees, ara si voleu parlem, no? Sí, perquè ja si voleu, teca, donem ja la paraula, Sí, no? sí. I així tu també descanses una mica. Sí. Volia fer una pregunta, però ja te la faré. No, fes bé. No. Donem la paraula que puguin preguntar. Jo sé que hi ha moltes ganes. Bueno, igual tampoc esteu d'acord, amb el que he dit, però bueno. Qui vol preguntar alguna cosa? Callat. Jo mateix. Doncs vinga. Jo que marxaré aviat, doncs aprofito. Vale. Bueno, em sembla molt interessant el tema, o els temes, i a més el llibre pinta molt bé, i no l'he quedat, Gràcies. i ja ho veuré. El tema em sembla molt interessant. Jo volia preguntar sobre el paral·lelisme. Jo sabia, em sona, així per sobre, que el positivisme d'August Comte, per exemple, va ser compatible amb aquest tipus de pràctiques espiritistes. És a dir, hi ha vegades que la gent pensa que l'espiritisme és una cosa que ve de l'edat mitjana o de les bruixes. No, és una cosa més recent. De la mateixa manera que les bruixes, la caça de bruixes es fa sobretot al segle XVI i XVII. Bé, és igual, ara entrarà. Vull dir que hi ha un paral·lelisme entre la gent es declara positivista, cientificista, racionalista, i a la vegada doncs, té aquest tipus de pràctiques o aquest tipus que això es barreja pel que és explicat i d'allò. Bueno, és curiós, vull dir, ser positivista i a la vegada espiritista. Però sé que el Comte, els seguidors del Comte van per aquesta línia. I després, clar, coincideix amb aquestes coses de l'orientalisme, de tota una cosa que ara segueix amb coses de tipus esotèric que n'hi ha per tot arreu, de bones i no tant... Però bueno, vull dir, volia preguntar-nos sobre aquest paral·lelisme, aquesta cosa en principi sorprenent o paradoxal de ser positivista i plataforma espiritista. No, August Comte va ser durant 6 anys secretari de Sant Simón, aquest del nou cristianisme, o sigui, vivien a París, i August Comte, que és el creador del positivisme, però que també pensa que ha d'haver una nova religió, a més s'inventa el mite de Santa Clotilde, que és una amiga d'ell, però que mor a verge, gran, no sé què, jove i tal, i inclús Dalí se'n riurà molt d'això, vull dir, Dalí coneix Comte, coneix el positivisme, i fa moltes bromes en Santa Clotilde, no? Que és molt divertit, però Comte imagina inclús uns palaus destinats al proletariat, un nou temple d'aquest capitalisme, són supercapitalistes, o sigui, això no ho han descobert ara aquests libertarios d'ara, perquè si no encara els agradaria més, no? Però tant Sant Simón com tots els santsimonians que són estudiants de l'Escola Politècnica, que són els que faran el canal de Suez, poca broma, o sigui que clar, tenen aquestes idees julivernesques, no? Doncs tots aquests pensen que el món millorarà gràcies al capitalisme, o sigui, a més, els grans amics de Sant Simón són l'Olinda Rodríguez, que són banquers. O sigui, clar, perquè ells pensen que això pot fer que el món millori, però clar, no volen sotmetre el proletariat a aquestes condicions d'explotació, o sigui que és brutal. I conviuen aquesta idea perquè clar, encara no han fet el pas
del que és la religió en què han estat educats al materialisme, que és com fer un pas al buit. I clar, hi haurà uns anys, sobretot des de 1820 fins a 1850, que conviurà aquesta idea. Per exemple, Fourier ja no s'ho planteja, o sigui, primer ve Saint-Simon, després vindrà Fourier, 20 o 30 anys després. Fourier és un petardo, o sigui, és el més divertit del llibre, i no he parlat avui d'ell, perquè Fourier és el primer gran feminista de la història que diu que, bueno, inventa la paraula feminisme, però diu que tota societat estarà evolucionant en el grau que les dones participem a la societat. Llavors ell s'imagina uns palaus com aquests del Comte i tots aquests, però clar, els palaus que s'imagina Fourier i que havien posat en marxa els Saint-Simonians però els van detenir a tots, són palaus mixtes on la gent pot disfrutar molt de la vida. Fourier diu, és que aquest Déu dels catòlics com ens fa amb passions si no les podem satisfer? I clar, llavors ell proposa que la gent vagi a viure un falesteri, 1.800 persones, on hi haurà gent que serà monògama, o gent que no tindrà cap desig sexual, o gent que ell diu que tindran la passió en papillon i que s'ha de complir, o sigui, anar papallonejant, canviar de parelles, passar tu bomba, etc. I ell ho explica, i això, i a més diu que els nens seran cosa de la col·lectivitat, planteja una sèrie d'idees molt innovadores que seran represes al 68, sobretot pels del maig 68, però pels americans, o sigui, Wilhelm Reich, tots aquests, clar, Fourier senta les bases una mica del que seria descriure les passions sexuals que no s'han de contenir. Això, una foguerada a la seva època, comencen a aparèixer comunes. La primera que apareix és dels Saint-Simonians, però ho explico aquí, els detenen per escàndol públic, perquè viuen homes i dones amb el que diuen un convento, perquè a l'època no saben dir comunes, pensen que si hi ha gent que viu en comunitat, abans eren separades per sexe, són convents. Clar, el 32 els fan un superprocés per escàndol públic, Fourier ho veu, però ell segueix a les seves, llavors Fourier escriu moltes coses en forma de paràboles. I és el primer que parla obertament d'homosexualitat dintre de la societat. I clar, Fourier és molt divertit perquè realment tindrà molts seguidors a la península Ibèrica, s'intenta fer un falanceri a Tampul, a Andalusia, trobarem seguidors de Fourier que se'n van per tot el món. Zoe de Beaumont publicarà l'any 40 aquí a Barcelona un llibre sobre Fourier i ella participa en una d'aquestes comunes en vida de Fourier, i un dels seus amics, el Sinsky, publicarà a Cádiz un dels primers llibres que és Palabra d'una espanyola a sus compatricias, que està considerat el primer manifest feminista espanyol. O sigui que tot això és l'arrel dels socialismes utòpics, però clar, Fourier també pensa, no és espiritista, però pensa que hi ha una transmigració de les ànimes, també, que això, clar, no ens ho esperàvem, perquè, clar, s'ha recuperat de Fourier la part econòmica, però els seus mateixos deixebles intentaven no parlar de tot això pensant que la gent pensaria que estava boig. Però, clar, quan tu llegeixes tota la seva cosmogonia i tot això, doncs veus claríssimament que ell està fent això. Aquí a Catalunya, seguidors de Monturiol, tots els que vulgueu, perquè Monturiol, l'inventor del submarino, això que dèiem els projectes julivernescos, és amic d'Enclavé, els del cor d'Enclavé, i se'n van, un germà del Monturiol i 3 o 4 més a l'expedició Icària, que ho explica el Xavier Mengareu del Poble Nou. Se'n van icarians d'aquí al Poble Nou a Texas, a fer una comuna. I a Poble Nou s'estableix una altra comuna on hi ha la germana del Monturiol. Està amb noms i cognoms, O sigui, i clar, què faran? Bueno, els detindran, lògicament, perquè són republicans, però clar, tenim una impremta del socialisme utòpic, per això es diu Avinguda Icària, al Poble Nou, perquè hi havia els icarians, passa que tot això no s'explica. I clar, tothom parla d'Enclavé com si hagués tret els obrers de les tavernes, que és veritat, però no diuen que s'inspira no amb els miners anglesos, els cors, perquè encara no han aparegut, sinó que s'expliquen en els cors dels Saint-Simonians, que fan a París, que fan unes festes magnífiques, perquè clar, ells diuen, tots els socialistes utòpics, i això també ho hem de tenir clar, estan horroritzats per la violència, han viscut totes les revolucions possibles a França, tots són francesos, no ho roben, i llavors ells pensen que la gent canviarà d'estil de vida a partir de la imitació. I mira, si fem un palau i vivim tots bé aquí i compartim gastos i treballem i fem petites cooperatives de producció, etc., la gent farà igual que nosaltres. I clar, és aquí on s'equivoquen totalment. Clar, la gent no té
aquest esperit de comparació. A França apareix una cosa que es diu el Familisteri de Guise, que ara és patrimoni nacional francès, perquè es crea a partir de Fourier, d'aquestes idees de Fourier, un senyor que es diu Godin, que fa estufes, que encara existeixen, i fa cases per obrers com una colònia, però realment sí que es comparteix els gastos i la gent viu bé, aquesta colònia. I ara es pot visitar, però el més divertit és que el cunyat d'aquest és el que presideix el Congrés Espiritista del 88 a Barcelona. Clar, jo no m'ho creia. O sigui, quan comences a veure coses i dius, aquest estava repartint pamfletos del Familisterio de Guise. Dic, no m'ho puc creure, no busco l'Aimarí, perquè clar, t'has de mirar el llibre del Congrés, qui ve, clar, jo seguida miro el llibre del Congrés, qui ve, qui no ve, clar, comparo això i llavors comences a veure moltes connexions, no? Clar, el Familisteri de Guise és un projecte utòpic que sí ha funcionat, o sigui, bueno, ha funcionat fins a la crisi del petroli, però encara hi ha gent que hi viu, i alguns delegats de la Primera Internacional havien nascut al Familisteri de Guise, em sembla que és un Pellotier, un d'aquests era nascut allà. O sigui que realment sí que tenim experiències al marge de la societat, no només utòpiques, sinó que posen en marxa nous models d'economia no capitalista dintre d'un món capitalista, cuidado, que és això que dèiem, no? Comte es planteja seguir en un món capitalista, no es planteja trencar amb el capitalisme, però pensa, home, si la gent va comparant, acabarem fent, o sigui, seria com el moviment d'avui de les cooperatives, no? Per què vols que t'explotin si pots estar en una cooperativa i doncs això és el mateix, o sigui, en aquells anys es pensa en això. Però jo, quan vaig veure els plànols dels palaus de l'Augusto Comte a casa seva, però encara hi ha la seva casa a París i tal, és molt boniqueta, clar, dius, ostres, t'explota el cap, no? Perquè dius, jo no ho sabia tot això, no? Gràcies, Gràcies. Digue'm. Hola. Hola. Moltes gràcies per tornar a la vida a totes aquestes dones. Sí. I he vist que parles també de la maçoneria. Sí. Com ho lligues tot això? La maçoneria Sí. a Barcelona... Bueno, perquè, clar, tots ells tenen una arrel comuna, que és el canvi de la societat, i comparteixen la idea de la laïcitat, o sigui, de lliure pensament, i fixa't tu que, per exemple, el que he comprovat és que tots eren amics quan una d'elles, una d'aquestes espiritistes, la Matilde Ras, fa un llibre, que és aquest, Concha Historia d'una libre pensadora, els primers que li fan una crítica favorable són el senyor d'aquesta casa, el Rosendo Arús i els seus amics, en una de les seves revistes, diuen, nosaltres no compartim en absolut aquesta idea de que hi ha una transcendència, però ens sembla molt bé aquest llibre perquè pot fer obrir els ulls a molta gent a favor del lliure pensament, llavors la recomanen, o sigui que clar, fan front comú davant d'enemics molt poderosos, l'Estat, el militarisme i l'Església. Llavors tots es troben, i això és divertit, a la Logia de la Constància de Gràcia. A la Constància hi ha Llunes i Pujals, que teniu aquí l'exposició de Llunes, que és el de la Tramuntana, el Tarri del Màrmol, que és un d'aquests enginyers superpotent que és Sant Simonià, crearà una escola politècnica a Gràcia. Tarri del Màrmol era ric, era fill d'un sabater, d'una indústria de sabates de Sitges. El seu pare es casa amb una negra siboney, o sigui que era mulato, era guapíssim. I per què dic que és guapíssim? Perquè se'n surt sempre de rosites de tot, quan el detenen per la bomba de canvis nous, diuen que hi ha una dona de l'alta societat que testimonia a favor d'ell, després trobo que són el Rossinyol i el Utrillo que testimonien a favor d'ell i diuen, no, és que quan va esclatar la bomba, ell anava de Sitges a Barcelona amb nosaltres al tren i el deixen anar, que deu ser mentida, però Tarri del Màrmol és un dels grans, diguem-ne, lluitadors anarquistes, però molt culte, de Catalunya i que a més, quan vagi exiliat, s'anirà, quan se'n va, després del 96, després de la bomba de canvis nous, passa a França, serà expulsat per l'estat francès perquè denuncia els processos de Montjuïc, les tortures que s'estan fent la gent, va a Londres i es casa allà amb una senyora lliure pensadora, antiesclavista, o sigui que és importantíssim, Tàrrida, que encara no té cap bona biografia feta. És un amic d'aquest de Llunes, però estan tots a la mateixa loja, o sigui, hi ha l'Àngeles López Ayala, l'Amàlia Domingo Soler, la Teresa Clara Montiva, després, una gran amiga de la Teresa Claramunt és la Júlia Imach, que ha fet aquí la seva biografia, són amigues que és la Maria Trulls d'Igualada, que crea una dona paralítica, crea la primera societat d'enterros civils d'Igualada, que es diu la Iconoclasta.
I a sobre fa una revista que es diu La Iconoclasta, i a sobre escriu versos i tal, i aquest era mèdium, i treballava de mèdium. I tots aquests comparteixen lògia maçònica, o sigui, comparteixen lògia i això els serveix. A més, elles no estan en una lògia d'adopció, sinó que és igual, comparteixen poder parlar en públic a les nits, aprendre, sobretot a parlar. L'Amàlia és molt bonic quan diu, a l'autobiografia, que la primera vegada que ella parla en públic és amb un enterro d'un nen civil, o sigui, un enterro civil, perquè abans les dones no parlaven en públic. La Teresa Claramunt és detinguda perquè vol entrar a un míting d'homes i després no les deixen parlar en públic. Clar, una lògia a la nit és el lloc idoni per parlar, perquè no puguis tenir un nom que no és el teu, que ningú et pugui identificar, que la policia no et localitzi, i sobretot per mi la maçoneria aquell anys és una escola de ciutadania, d'oratòria, d'intercanvi d'idees, sobretot d'acollir gent que ve de fora, que venen amagats, de distribució de llibres. Clar, vull dir, aquí ho explico. Quan arriben els llibres espiritistes a Barcelona en 61, no sé quan, el bisbe els fa cremar. Són llibres que han pagat impostos, que han pagat aduanes, que venen amb un llibreter que és el Maris Le Chartre, que té una llibreria a la plaça Real, i clar, arriben els llibres del bisbe, els fa cremar. Què fa? Més espiritistes, clar, la gent vol saber, tothom va allà, i Lagier, que és un que participarà a la Gloriosa, el capità Lagier, que és furierista, diu, no us preocupeu, a partir d'ara jo us portaré tots els llibres que vulgueu a Barcelona amagats en les botes de vi que portarà amb el vaixell, perquè jo us deia que totes les ciutats que tenen port de mar és per on entra tot, no hi ha aeroports a l'època, tot el prohibit entra amagat i distribuït ràpidament a Barceloneta o Rambles amunt, fins a aquest, la Chartre està amagat a Barcelona, l'han fet fora de París, el busca la policia, perquè és el que ha publicat un llibre, el best-seller de l'època, que és Los misterios de París i el judío errante, que tots els que són lliurepensadors a casa seva ho tenien, igual que les ruïnes de Palmira, no? Que estan aquí, aquesta biblioteca està tot això, perquè Rosengarus és d'aquesta corda, i clar, vull dir, devia ser amic del La Chartre. O sigui, és importantíssim, en una època en què no hi ha internet, veure aquestes connexions. Segur que tot això es distribuïa a través de la maçoneria, lògicament, o sigui, quan hi ha xarxes de relació, això està, o sigui, quan Tàrrida va a Londres, es troba amb el Louis Michel, es trobaran anys després, ni l'Emma Goldman, el Ferrer i Guàrdia, o sigui, bueno, clar, aquí surt el Ferrer i Guàrdia, també, clar, maçó, però també la López d'Ayala, quan Ferrer i Guàrdia està a França, que encara no és Ferrer i Guàrdia, és un empleat de correus, fa un llibre que és l'únic llibre que ell fa en vida, que és l'Espanyol Pràctic, que és un mètode espanyol, que introduirà narracions de qui és? Narracions sobretot de la López d'Ayala, que en fa 10 o 12, o sigui que dius, ja hi ha una connexió entre López d'Ayala i Ferrer i Guàrdia, algunes del Pi Margall, narracions antimilitaristes, clar, és un manual de desobediència, l'Espanyol Pràctic, però clar, veus que ja hi ha unes connexions i que clar, quan ell ve aquí ens hi connectarà amb tots els que fan fora de la universitat. El Don de Buen, que és catedràtic de Ciències Naturals, l'Eglésia, no li deixa fer classes a la universitat perquè va contra el dogma, clar, va contra Adán i Eva. I aquí hi ha tot l'atac de l'Eglésia. I clar, aquí parlo sobretot dels que apareixen abans que Ferrer i Guàrdia, que és en Gavarró, que era un antic escolapi, que descobreix l'amor i deixa ser escolapi, es fa mestre racionalista, intenta crear una col·lecció de llibres, no ho aconsegueix, i si crea una col·lecció de llibres i una escola de formació de mestres, Ferrer i Guàrdia, per això ho maten, perquè crea els llibres de la biblioteca de l'escola moderna, que estaran aquí, també són llibres petitons, vermells i tal, clar, que és una bomba de la butxeria. I clar, hi ha una societat immobilista que vol frenar tot això, una mica. Aquí hi ha indicis, perquè jo el que vull és que la gent ara s'espavili pel seu compte i busqui, no? Perquè hi ha molts noms de diaris, poso les fonts, no em deixaven posar massa nota, però dic, ostres, que vegin que aquí hi havia un grup, o aquí hi havia tal cosa, o aquí hi havia un diari, perquè clar, és tota una història que estava superamagada. Però bueno, que a Anglaterra ho estan traient també, a França també, als Estats Units a poc també estan buscant tot això. Clar. No sé. Digui. Sí, doncs abonant una mica el que ens està explicant tan interessant l'Olors. Sí. Home, jo tinc, potser, diré, el petit privilegi
de ser fill, net i bisnet de militar. Ara Ara ella fa sé memòria, qui ets. i fa memòria per una cosa. Sí. Bueno, si em permet, que acabo d'entrar, i no vull agafar protagonisme, però sí que tinc algunes coses que dir. I clar, ells es van moure, els meus avantpassats, i a més, amb un entorn que deies, amb un ambient anarquista, republicà i reivindicatiu, a lo que era una de les cunes de la industrialització de la ciutat de Barcelona, Sant Martí de Provençals, és a dir, Clot, Poble Nou, Camp de l'Arpa, què volem que us digui? Clar, llavors resulta que per atzars de la vida, o no tant atzars, doncs a l'implicar-se la meva família molt directament amb tot el moviment espírita, què passa? Que el meu pare i gent que precisament els dies crítics de l'ocupació franquista de Barcelona tots se'n van a fer punyetes, i el propietari del local, que era l'antic carrer Enna, que ara em sembla que és Ramon Torró, doncs els hi va dir, escolteu, esteu comprometent, vosaltres sou molt bona gent, però clar, vosaltres representeu l'antic règim. El resum és que arriba a casa meva guardat en caixes hermètiques, etc., la biblioteca espírita de Sant Martí de Provençals. Bé, doncs llavors, esclar, els pares i els avis ja no hi són, els meus germans, la meva germana està a Anglaterra, i me n'he fet càrrec jo. I tinc el plaer, potser, mira, això ho diuen els budistes, però també hi ha cristians que ho diuen, que casualitats no existeixen. Però es dona la punyetera i agradable casualitat que jo vinc a 5 minuts de la biblioteca Rus. Doncs on us penseu que està la biblioteca espírita de Sant Martí de Provençals? Doncs està des de fa 11 anys, siguent tot documentat, ordenat i classificat aquí a la biblioteca Rus. No vull allargar-me, però de tot el que has estat explicant, i a vegades em venia algun somriure perquè dius, ostres, això que ella diu ho he trobat en tal. Doncs resulta que de dones espírites concretament, també jo trobo en les publicacions moltes referències a la Matilde Navarro Alonso, que era poetesa, que el seu pare era famós també intel·lectual, de l'Amàlia Domingo Soler, una cosa que quasi em va... Bueno, emocions que he tingudes moltes, no cal que ploris, però que t'emocionen, i tenim una carta manuscrita de l'Amàlia Domingo Soler. I la vaig agafar quasi amb pinces, no cal dir que està aquí, i em vaig fer fotocòpies en color. Què diu la carta de l'Amàlia? Està enviada a un frare que no diu el nom, però li critica, diu, tu que ets un home intel·ligent, que ets un home culte, perquè estàs en una organització tan verticalista, tan dogmàtica, tan tancada, i a més n'he fet fotocòpies com per la il·lustració que significa aquesta carta. Referències a visites en llocs de treball de la Teresa Claramunt, i llavors també una cosa molt carregada d'emoció, que aquí tothom és lliure de creure o no, i et manifestes com a te, però porto com catalogades unes 130 comunicacions mediúmniques, explicades amb moltes en tinta vermella, amb llibres d'actes molt ben documentades, i ho podríem fer una conferència sobre això, que ara no és el moment. Però també del que eren, a més, revistes que porten l'arrel, com has dit molt bé, l'arrel de la maçoneria, que eren cosins germans. Escolta, és que veient el nom de la revista ja ho veus que eren cosins germans. Luz de Unión, la Luz del Porvenir, que molt bé has dit, la va fundar la Maria, la Evolución, i llavors també referències cartes manuscrites del pare del Marius Torres, que les enviava en diversos centres, i llavors també, dintre d'això, el lliure pensament, també és molt interessant, tot referit a la Biblioteca Orientalista, que molts intel·lectuals hi anaven, per això es diu, on es reunien els intel·lectuals catalans? Diu, home, diu, sí, els Quatre Gats, sí, però no gaire lluny dels Quatre Gats, a la cantonada pràcticament del carrer Princesa en Via Laietana, hi havia la Biblioteca Orientalista. I anava el Borja de Riquer. El Borja de Riquer i tots aquests anaven a la Biblioteca Orientalista, perquè clar, era tota la moda de l'orientalisme, la il·lustració, o sigui, era preciós. I el Santiago Rossinyol. Doncs Enric Granados n'hi havia que dius, ostres, també aquella societat, no?, que era avançada, una biblioteca sobre, tu sabràs el nom, que no ho diré bé, però del bé i el mal de Zaratustra, de Zoroastre, doncs era una biblioteca especialitzada en aquest tema, que vull dir que et quedes, i allà practicaven la medicina naturista, i vull dir que és una meravella. I abans d'acabar, la meva família s'implica i tinc les targetes de visita amb el Congrés Espírita de 1934, i llavors també voldria dir que el meu avi, que ja dic, tots eren implicats des dels besavis, doncs el meu avi Manel Puig és vicesecretari de la Unió Espiritista Cardassiana, que és
l'avantsala de la Federació Espírita Espanyola, que és com que precisament amb l'amistat que tenien amb els anarquistes deien, per què hem de fer una Federació Espírita Espanyola? Cadascú té la seva autonomia, però al final s'uneixen i bé, doncs llavors és molt curiós perquè, ja dic, el meu avi era vicesecretari, però llavors el president era l'August, abans els noms catalans eren en castellà, l'Augusto Vives, que era de Sabadell, i era germà del Miquel Vives, que dirigia l'espiritisme a Terrassa. O sigui, que tot queda clar. Mira, només et diré que de l'arxiu, del que he arribat a trobar, de dotzenes i quasi centenars de cartes de Terrassa i Sabadell, és que es podrien fer 50.000 conferències. I abans d'acabar ja acabo, perquè ja us dic que no, la protagonista és ella, però puc ajudar una mica amb el coneixement. Doncs llavors, també fa un any que va sortir, que segur que ho coneixeu, m'ho va enviar el professor Jordi Ardanuy, que ha vingut a fer conferències aquí en aquesta casa, que també són documentalistes que treballen en aquests temes, i em va enviar un document que es va publicar a Sant Martí de Provençals, al poble del fa un any, que és una meravella perquè el Joan Torrents i Coral, que és el primer que té una llibreria i una impremta espírita, juntament amb l'Amàlia, aconsegueixen, que jo això no ho sabia, perquè tota la documentació la tenia de 1839, que és quan es funda el Centre Espiritista Esperança Cristiana. Però el que era abans és allò que en diuen l'eslabón perdido, en castellà, no sé en català com ho diem. I clar, diu, ostres, el Joan Torrents i l'Amàlia Domingo Soler i el seu col·lectiu fomenten el primer congrés espírita de tot el món a Barcelona de 1888, aprofitant que hi havia l'exposició internacional aquí a l'Arc de Triomf. O sigui que és com una quadratura del cercle. Tu tens tot de fitxes sueltes i les ajuntes i ja està. I llavors, per acabar, sí que volia dir, amb això acabo, que dintre del... Ara estic portant, com que ho classifico per èpoques i tot i tal, no? Doncs la part de teosofia, que hi ha moltíssima cosa, i és un plaer que fins i tot per un col·lectiu que també està propaganda, però ho dirigia una persona molt coneguda, Lluís Maria Xerinats, i jo hi col·laboro, ja l'havia conegut, i fem treballs passem caps de setmana junts i treballs d'història i de filosofia, doncs esclar, em vaig proposar el tema de la teosofia. I clar, també és interessant que primer sí que ho porten dues dones, la famosa doctora Blavatsky i després l'Annie Besant. I allò que es diu sempre, no? Que darrere un gran home hi ha una dona, aquí és al revés, perquè aquí hi ha un militar molt avançat, nord-americà, que és el coronel Alcott, que recolza la Blavatsky, quan la Blavatsky es mor, recolza a l'Annie Besant. I clar, dues dones van portar això, però al final va haver-hi un que ho va tirar tot per terra, però bueno, la vida és així. Acabo, però em sembla que era una mica de col·laboració amb el que... Moltes gràcies, sí. A veure, algú més vol dir coses? Tu, Maite. Jo sí, teníem una cosa. No he comptat les dones que surten, tu has dit 20, ens donem No sé, més o menys. 20, més o menys. Qui t'ha robat el cor? Ai, això... Jo sé que faràs alguns llibres, biografies d'algunes que surten, però qui t'ha robat el cor? Va, explica'ns així. Bueno, Breu, sí, vinga. l'Alba Real m'agrada molt. L'Amàlia també, però l'Amàlia està molt biografiada, va fer un llibre en vida, les memòries, i la segona part les va dictar des de l'altre món, o sigui, perquè hi ha llibres mediúmnics, que això és el que més bé m'ho passo, quan miro llibres d'aquests, hi ha molts llibres que, bueno, Concha, història libre pensadora, la Matilde Fernández de Ras, diu que això li ha dictat el seu marit des de l'altre món. I clar, que li anava bé per publicar, superbé. La dona del Navarro Murillo també en té un de llibre, que no recordo com se diu, però he trobat que és un plagi brutal del Barnett Layton. Barnett Layton té un llibre a Anglaterra, que no Laila, em sembla que es diu, i ella fa Leila, els proves d'un espíritu, al final trobo el llibre i és un plagi, però jo us ho dic ara, no he posat el llibre per no fer-los quedar malament, fet per randa, però en aquella època ells es pensen que poden difondre el coneixement. També he trobat que el Mario Rosso de Luna, que és un gran teòsof, plagia, però fil per randa, l'Alexandra David Neal, les iniciacions del Tibet, de David Neal, que és una de les primeres dones teòsofes que entra a la ciutat prohibida de l'emperador disfressada d'home, o sigui, i després, a més és filla i neta d'anarquistes, i ella té una obra brutal, teosòfica i feminista important, però el Rosso de Luna, que és el mago de l'Orosán i que munta a Madrid un Ateneo Teosófico, doncs és el mateix, o sigui, tu agafes en francès i agafes
O sigui que, i el Navarro Murillo, per exemple, és un gran fourierista, o sigui, és molt seguidor de Fourier i ha aconseguit moltes coses i ho copia directament del Toussenel, d'en Fourier, però clar, en aquella època no hi ha la història de drets d'autor, ells el que volen és difondre el missatge, no hi ha el personalisme, jo penso que fan més per la idea que no pas perquè copien, no? Però hi ha molta idea d'això del llibre inspirat des de l'altra banda. Llavors, clar, jo les memòries de l'Amàlia, la primera part sí que la segueixo, però les que són inspirades des del més allà, doncs jo m'ho agafo amb més prevenció com a historiadora, perquè dic, bueno, no sé, el que feia d'escriure, o això que dius tu, les comunicacions mediúmniques. En un principi, totes les revistes reprodueixen les comunicacions, en un moment determinat deixen de fer-ho. Jo penso que perquè la gent se'ls en riu, o ho interpreten malament, o no volen que surti del grup, no? O sigui, llavors jo també per respecte no n'he posat cap de comunicació mediúmnica, pensat perquè això és, clar, vull dir, també, si jo faig un llibre sobre la maçoneria no explicaré què passa dintre del taller, puc explicar quina és la banda social o política, però el que fa la gent és la seva privacitat i la seva intimitat, o sigui, qualsevol pràctica agrupava, llavors per respecte jo no ho faré, no? Llavors, clar, l'Amàlia m'agrada, però ja està molt explicada i, per exemple, la Lope de Ayala està tot per fer, perquè aquesta pobra dona va passar de ser anarquista d'acció directa, quan van començar a detenir gent, ella la detenen 2 vegades, la posen a la presó de Reina Amàlia, i després de la bomba del 96 té molta por i passarà cap al republicanisme. Però quan passi cap al republicanisme acabarà el republicanisme radical de les RUCs. I aquí no se'ls estimen gens els radicals de les RUCs, tot i que van tenir, Barcelona era seva, tenien tot de concejals dels radicals de les RUCs, van ser superpopulars, el ruxisme va tenir una impronta brutal a molts llocs de Catalunya, però el discurs actual és que això no va existir i que la RUCs, és veritat, era una mala persona, ell. Però clar, no pots ficar al mateix sac tots els ruxistes, tots els republicans partidaris de les RUCs. Les RUCs feia aquelles meriendes fraternales que se n'han fot molt al Rossinyol i que és divertidíssim, però que juntaven 60.000 persones a la muntanya Calada. Eren unes afirmacions republicanes brutals. Això feia que guanyessin eleccions municipals i que poguessin crear cases del poble, quasi cada cantonada, i serveis municipals tipus Creu Roja o no sé què, que ella, la Lope de Ayala, no sé com diu, Nivell Rojo, i tal, o sigui que tenen una presència important a tots els barris de la ciutat. Llavors jo penso que la Lope de Ayala, clar, que era la ruxista, ja no es parla d'ella, com molts les ruxistes, vull dir, molta gent de l'època que eren les ruxistes, tot això, vull dir, sobre que era dona i la ruxista, però encara es parla menys, quan és una dona que crea escoles a casa seva, l'escola que fa, em sembla que li diu Flamarion, que té la loja maçònica a casa seva en èpoques de clandestinitat, és la gran amiga de la Dolores C. Urbano, que és una de les grans protagonistes de Gràcia, també espiritista, aquesta sí que passarà a la teosofia, i són dones superpotents. Llavors m'agradaria fer algun dia una biografia de la Lope de Ayala, perquè això, el primer diari, que es diu El Progreso, li pispa a les RUCs li pispa el diari, o sigui, el titular, quan ja li tanquen per llei d'impremta, li pren. Penseu que llavors les dones no podien tenir diaris al seu nom i ella sempre ho fa, també ho farà la Teresa Manyer, que també surt, la mare de la Federica Montseny. Avui són perquè ella comparteix, la Federica Montseny, la mare, la Teresa Manyer, comparteix la Tramuntana, la revista que farà Llunes, i comparteix sobretot els ambients de l'època, faran mítings totes juntes, a vegades les dues Tereses, jo dic la Teresa Manyer i la Teresa Claramunt, vull dir, sempre compartiran les dues Tereses molts articles, la Tramuntana dels seus amics, la Lope de Ayala, la Belén Sàrraga, que també surt, que també es mereixeria una bona biografia, antimilitarista, tenen en comú antimilitaristes. La Belén Sàrraga, el 96, fuig d'aquí, ha creat una revista que es diu La Consciència Libre. Generalment es pensa que la fa a València o la fa a Màlaga, i no, la fa a Barcelona, perquè he trobat les ressenyes, però no he trobat la revista perquè la pobreta la fa la mateixa setmana que esclata la bomba de Canvis Nous. Se'n va corrents a València, fugint de la policia, la Belén, perquè ja l'havien detingut, i la detenen el 96 a València perquè amb 6 dones s'encadenen contra l'embarcament dels soldats a Cuba. És una acció antimilitarista brutal.
I llavors, clar, vull dir, se la porten a la presó, llavors és quan va a Màlaga i segueix creant la consciència libre, és una activista brutal. Però clar, la López de Ayala, 2 dies abans de la Setmana Tràgica, es publica a Barcelona aquell vers que diu «Fue la guerra el hijo mío, fue la guerra y no volvió. Dicen que has muerto por tu madre patria, pero tu madre soy yo». I 2 dies després hi ha tota l'inici de la Setmana Tràgica, que és les dones protestant perquè no embarquin els seus marits, perquè són tios grans ja. Clar, per què? Perquè els embarquen? Perquè és el cap de llança del moviment obrer català. O sigui, són homes conscienciats que estan ja ficats en política, la majoria anarquistes, i llavors què fan? Els porten a defensar els interessos del Marquès de Comillas. I què hi ha al port? Una revolta antimilitarista protagonitzada per les dones i que desemboca, al cap de pocs minuts, amb la crema de convents. Vull dir que poca broma. Perquè, clar, no és que la gent anés a cremar convents perquè li venia de gust. Hi ha una revolta antimilitarista, anticolonial, i hi ha una protesta protagonitzada per les dones en contra de les escoles de l'Església que només eduquen homes. O sigui, poca broma. Penso. I per això m'hauria de fer la López de Ayala, penso. Molt bé, sembla bé. Bé, Doncs... bueno, és l'hora potser, sí, ens fan és fora. l'hora, sí. Gràcies per venir. I bé, donem l'acte per acabat, Sí, no? gràcies.